deliciously as I can. Wanna get messed up and go to Japan. I got the sizzle. A la categoria aquesta, els focus normalment són la zona de pivot i el contacte dels extrems. Aleshores doncs sabem que allà haurem de fer un treball molt exhaustiu durant els 10 primers minuts, que hem de deixar clares quines són les línies. A part d'això, una vegada arribem al pavelló, doncs, com et deia, doncs fem una horeta i mitja abans, ens canviem, mirem com estan les línies, que no falti res del partit, perquè intentem que tinguem 30 minuts per escalfar. Llavors, abans d'aquests últims 30 minuts, nosaltres el que sí que fem és doncs, tot el tema del terreny de joc, les llicències, l'acte, porteries, banquetes... Venir a aquests partits sempre és donar un cop de mà a tota aquesta gent que probablement necessita tots els recursos necessaris per lluitar amb aquestes malalties. Sempre és positiu posar el teu granet de sorra i d'una manera que ens agrada, que és xiular, donar un cop de mà a aquesta gent i gaudir d'un partit que molt més sempre és curiós de mirar i emocionant. Jo crec que divertit també, així que un plaer.